L'han canviado y todo esto. No, bueno. És un informador ambiental de l'Ajuntament. Un a un para a tots els veïns que llencen la brossa i els informa que els contenidors de fracció orgànica han canviat la tapa batible per obertures com aquestes, més petites i rodones. L'informador m'ha explicat que ha canviat el container per poder posar només el que es té que separar, perquè quan era ample, llavors tothom tirava escombraries i coses. I s'ha fet per això. Amb una boca petita el que aconseguirem és que no entri de tot, que només entri fracció orgànica. Amb això aconseguim que a les plantes de tractament sigui més fàcil la seva separació i no es malbarati. Tot allò que la gent recicla a casa es pugui aprofitar. Els nous contenidors s'han col·locat al barri de la Maternitat i Sant Ramon, a la zona coneguda com la Superilla. Hi ha 8 informadors que, a banda d'explicar el canvi de boca, també expliquen la importància de reciclar bé la matèria orgànica, l'assignatura pendent de molts veïns. Jo també vaig dir la veritat, que reciclo el paper, plàstic i vidre, i tot el que més va en una bossa. Si separava la basura, l'escombraria, els colors, tal, i he dit que sí, bueno, separo el plàstic i el vidre, l'altre, l'orgànic, no. En general, la gent li costa una miqueta més. No sé si és perquè es fa des de fa menys temps o la gent ja té més cultura de separar envasos i cartró i vidre des de fa molts anys. Aquesta actuació és fruit d'un procés participatiu amb els veïns. No és la primera vegada que es fa una prova d'aquestes característiques al districte. El 2013 es va fer una prova pilot al barri de les Corts. En aquell moment va millorar la qualitat de la fracció orgànica, però també es va reduir la quantitat recollida. Ara l'objectiu és que el volum de residus no baixi alhora que en millora la qualitat.